Benvinguts en aquesta 19a edició del Fòrum TIC i Social de Badalona. És la 19a vegada que fem aquest fòrum. És un fòrum en el que promovem l'ús social de les tecnologies i aleshores aquest any tenim 4 xerrades sobre apoderament digital, sobre GeoChicas d'OpenStreetMap. També tenim una xerrada sobre lúdica, de com fer servir la tecnologia de forma lúdica i també una cosa que no fem gairebé mai és parlar dels nostres projectes de Llefianet. És per presentar uns projectes que tenim, que alguns fa uns anys que hem començat, uns altres que són més nous. Hi ha un dels projectes sobre mapes. Estem fent un mapa d'accessibilitat del barri i amb el qual podem veure els establiments del barri, si són accessibles o no, i també si per arribar-hi també hi ha una forma accessible o no. I podem veure si podem fer una ruta per anar d'un lloc a l'altre del barri de forma accessible. Això és un dels projectes, i d'altres projectes que tenim és un programa de gestió per entitats que estem desenvolupant, i també un que és molt novedós, que ens agrada molt, és un bot que hem fet per Telegram que consisteix en això. El Telegram és una mena de xat com el WhatsApp i té uns programes que són bots i tu li pots demanar coses com preguntes, i en aquest cas hem fet un per veure per fer un seguiment de la construcció de la plaça Trafalgar, d'aquí del barri de Llefià. Tu li pots demanar una foto i et dona una foto, l'última foto que ha fet, i et dona més dades de la construcció de la plaça. Fins i tot podem veure la temperatura que tenim a la plaça en aquests moments. Chicas és un grup de dones de diferents països. Actualment estem a Amèrica, Àfrica i Europa, i el que ens uneix va néixer primer com a dones que es dediquen al món de la tecnologia i dones que es dediquen al món de la geografia. I com un nexe d'unió, perquè ens vam adonar que tant a la professió com a tots els events als que anem hi ha molts més homes que dones, i intentar ajuntar-nos totes i fer una mica més de pinya, animar-nos a participar més, i també avaluar per què hi ha aquesta poca presència de dones en aquest sector. Per celebrar el primer aniversari i coincidint amb el 8M, l'any passat es va llançar Les calles de les mujeres, que el que procura és avaluar a les ciutats quins carrers tenen nom de dona. I després d'aquestes dones que tenen carrer, quines tenen en article propi a la Wikipedia i quines no. Que també una pista ens dona que moltes acostumen a ser santes i verges. Hi ha moltes d'origen religiós i llavors com a figura pública hi ha molt poques. I una manera de poder-ho plasmar gràficament i numèricament és amb aquest projecte.
També tenim una carpa de programari lliure, de Tuxiafia, que tenim Raspberries per veure com funcionen. Tenim una carpa de Gifinet, que també és per informar-nos de com funciona Gifinet, que sempre ens ha acompanyat a tots els fòrums, i una altra carpa que podem manegar robots i de forma lúdica. Tenim la dinàmica de fer un fòrum rere l'altre, el que sí que ens fa il·lusió perquè, clar, són molts anys de fòrum. L'any que ve ja serà el 20è que fem i bueno, és allò que vàrem començar parlant de les noves tecnologies i amb el pas del temps ja no són tan noves, però sí que ens agrada molt organitzar-ho i veure quines novetats d'ús social es fan amb les tecnologies. Això és el que ens agrada.